Bon dia a tots. Engeguem una edició especial de l'Infoesglésia des del Seminari Conciliar de Barcelona, seu de la segona fase del Congrés de Pastoral Internacional de les Grans Ciutats. En aquest informatiu podreu veure amb molt de detall com s'ha desenvolupat el Congrés que ha tingut lloc durant 3 dies, així com les reaccions dels pastors de grans ciutats del món que hi han participat. I com sempre també repassarem les notícies més destacades de la setmana. Ara sí, comencem! Barcelona acull 22 pastors del món per dur a terme aquest tram final del Congrés de Pastoral de les Grans Ciutats, que ha tractat sobre els reptes que han d'afrontar les grans diòcesis del món. Veurem quina ha estat la visió d'alguns dels arquebisbes provinents de diferents ciutats del món després d'haver participat en aquesta segona fase del Congrés. El Sant Pare es va fer present en aquest congrés amb una carta que va enviar el cardenal Sistac i que va ser llegida en l'acte cultural i cultural que va tenir lloc a la Basílica de la Sagrada Família. Descobrirem també quina és la impressió dels bisbes del món davant l'obra d'Antoni Gaudí. Els acompanyarem en la seva visita guiada que van fer just abans de volar cap al Vaticà. La nit benèfica de Ràdio Estel i Catalunya Cristiana es desenvolupa com una gran festa per celebrar els seus 20 i 35 anys respectivament. Una flash mob silenciosa organitzada per Càritas pren la plaça Sant Jaume de Barcelona. Màscares i cases de cartró per reivindicar una llar per tothom. 22 pastors de grans ciutats del món han participat en la segona fase del Congrés Internacional de Pastoral de les Grans Ciutats, que es va celebrar a porta tancada els passats dilluns, dimarts i dimecres. Les sessions de treball van tractar sobre els reptes i desafiaments que pateixen les grans metròpolis, tot i que a causa de la globalització esdevenen els mateixos. Coincideixen els desafiaments, coincideixen molt, no? L'individualisme, la soledat, la pobresa, unes ciutats que creixen artificialment. Lo que estamos trabajando tiene como base una gran riqueza porque compartimos los grandes desafíos de las ciudades más grandes del mundo. Creo que desde el punto de vista de la globalización son los mismos, pero cada zona tiene su propia identidad, sus propios problemas. Y quizá el ayudarnos a buscar las respuestas a los retos que tenemos es de una importancia singular lo que estamos haciendo. L'acte central d'aquesta segona fase del Congrés va ser l'acte cultural i cultural que va tenir lloc a la Sagrada Família. El president Artur Mas, així com Núria de Gispert i l'alcalde Trias, no es van voler perdre l'oportunitat de saludar els 22 arquebisbes que van viatjar a Barcelona per participar en el Congrés. Ben retratats van quedar també els pastors en la fotografia de família que nombrosos mitjans de comunicació van immortalitzar. I és que el temple expiatori va ser l'epicentre de les grans ciutats del món, ja que més de 100 milions de catòlics van quedar representats pels seus bisbes. Sota el títol Paraula de Déu i Músiques del Món, tots els assistents van poder gaudir de la litúrgia de la paraula combinada amb testimonis i peces musicals interpretades per la Polifònica de Puig-reig i l'Escolania de Montserrat. En aquesta vetllada també va estar present d'esperit el papa Francesc, justament amb una carta que va enviar el cardenal Sistac amb motiu del Congrés. Querido hermano, te saludo con afecto en estos momentos en que se dan los últimos pasos del Congreso Internacional de Pastoral de las Grandes Ciudades celebrado en Barcelona. La Iglesia tiene la misión de hacer llegar la buena noticia de Jesucristo y su amor salvador a los diferentes ambientes, sin temer al pluralismo y sin caer en discriminación alguna. No considera una pérdida salir a las periferias o cambiar los esquemas acostumbrados si es preciso. Tot i que aquell dia els pastors de les grans ciutats no van poder veure la Sagrada Família amb paciència, van tenir l'oportunitat de visitar-la just abans de marxar cap a Roma. Guiats pel cardenal Sistac i per l'arquitecte en cap Jordi Faulí, el grup d'arcabisbes va quedar ensimismat amb el misticisme del temple. Com uns turistes més i amb la càmera de fotos en mà, els participants del Congrés van anar recorrent la basílica i descobrint els entrellats de l'edificació. Una experiència de fe que els va impactar molt positivament. It's fantastic. We hope it will continue. Really, it's a catechesis, a spiritual experience, and congratulations. I can't believe such a marvelous work could be done. Barcelona should be proud, Spain should be proud, and the world, Catholic world should be proud.
Ja a Roma, el Papa Francesc els va rebre en una audiència privada per tal que li expliquessin els fruits que han deixat les sessions de treball. A Barcelona, aquest congrés tindrà una continuïtat, segons ha informat el cardenal Sistac, amb la creació d'una fundació internacional dedicada a ajudar a les grans ciutats a tirar endavant amb valors cristians. Però no és l'únic cardenal que ha tret profit d'aquest congrés. En realitat, tots els participants van tenir la seva oportunitat d'intervenir i d'escoltar les propostes dels seus homòlegs. La valoració del congrés per part dels arcabisbes és molt positiva. En Buenos Aires yo siempre he trabajado mucho con lo que es la pastoral urbana y la vicaría pastoral de allí de la arquidiócesis, con lo cual el hecho de haber sido invitado para mí fue una oportunidad de compartir la riqueza que se está dando ahora, ¿no? The congress, the idea itself is very good. The idea is very good, very original, very, very creative. And we want to thank Cardinal Sistac. Pues unos días donde la esperanza, donde ese mandato del Señor a los discípulos, dadles vosotros de comer, sea algo que incorporemos a nuestra existencia. Sono venuto molto volentieri perché io vivo in una grossa città, in una metropoli, e quindi voglio imparare da altri pastori che vivono in altre metropoli. Quindi questo è un momento di condivisione di esperienze. Primero, accettare este compartir de los obispos del mundo, pero también para repensar la acción pastoral en nuestra arquidiócesis. Es necesario hoy tener la capacidad de discernir qué es lo que mejor conviene en este momento. E dunque ascoltare mi faceva piacere poter confrontare riflessioni, proposte, esperienze anche con gli altri vescovi delle grandi città del mondo. Spero di ottenere dei buoni frutti da questo congresso. De Roma a Barcelona, aquest és el viatge que va fer el cardenal Sistac dijous a la tarda per arribar a la nit, al sopar de celebració del 20è aniversari de Ràdio Estel i el 35è de Catalunya Cristiana. Allà s'hi troba el nostre company Òscar Martí. Òscar, quin és l'ambient que s'està vivint al centre de convencions del Fòrum? Hola, Itziar, en efecte, ens trobem al Centre Internacional de Convencions de Barcelona, on aquest vespre es celebra el 35è aniversari de la revista Catalunya Cristiana i el 20 aniversari de Ràdio Estel. És la famosa, la tradicional nit que aquest any, en l'edició 2014, aplegarà a més de 400 comensals. En total, s'espera que en aquesta vetllada serveixi un any més de punt de trobada de totes les personalitats i institucions properes a l'Església de Barcelona. Amb aquest repicar de campanes va començar la Flash Mob silenciosa organitzada per Càritas amb motiu del Dia Internacional de les Persones Sense Llar, que tindrà lloc aquest diumenge 30 de novembre. L'entitat va convocar aquest acte emmarcat a la campanya Ningú Sense Llar per denunciar la situació que pateixen les persones sense sostre. Persones de diverses entitats van agrupar-se a la plaça Sant Jaume amb l'objectiu de donar a conèixer la problemàtica i mostrar a la societat la situació que pateixen aquells que viuen al carrer. Tots els participants duien una casa de cartró per reivindicar la llar que tothom mereix i una màscara per fer presents aquells que ho pateixen. Les màscares pretén ser un simbolisme de la invisibilitat que pateixen aquestes persones. No? És molt curiós que hi ha moltes persones a Barcelona, per exemple, a prop de 900 que viuen a la via pública i sovint no les veiem. No? I en el fons la màscara el que vol demostrar és aquesta invisibilitat. En el fons el que volem és donar, no deixar, no? De demostrar quina és la situació que tenen aquestes persones. I moment ara per repassar l'agenda de la diòcesi de cara als propers dies. Torna una llum en la nit. L'acollida i formació serà a 6:45 a l'església de Santa Anna, on els joves soparan plegats fins a l'hora de preparar l'església. A les 9 del vespre es traslladaran fins a la parròquia de la Mare de Déu de la Mercè, on tindrà lloc la pregària d'enviament pels joves sentinelles i, posteriorment, l'obertura de portes de l'església. Els joves cercaran trobar una llum a la fosca nit del gòtic. Infants i adults viuran dissabte els ritus d'ingrés al catecumenat. Al matí, a les 11, el Col·legi Sagrada Família d'Urgell acollirà una trobada festivo-formativa i ja a la tarda, a les 5, se celebrarà el ritu per adults a la catedral, en una cerimònia presidida pel cardenal Sistac.
L'Església de Barcelona a poc a poc anirà implantant els fruits del Congrés de Pastoral de les Grans Ciutats seguint les indicacions que el Papa Francesc fa a la seva exhortació Evangelii Gaudium. Des de l'Església de Barcelona estarem atents a les conseqüències del Congrés i a les notícies més destacades que es vagin produint cada setmana. Com sempre, ens trobem en el proper Info Església. Que tingueu una bona setmana, si Déu vol.